Bon dia a tothom. Avui veurem com fer servir el Google My Maps. Com el seu propi nom indica, és un programa de Google. D'acord? La millor cosa que podeu fer és començar a treballar a partir del vostre Drive. Així sabreu on el deseu. En el meu cas, jo el tinc ficat dins d'aquesta carpeta que es diu Competic 2, bloc 3, My Maps. Doncs res, generem un document nou, més documents, Google My Maps. En aquest cas aquesta carpeta està compartida i per això m'avisa que si la creu aquí es compartirà. Molt bé. Ja obrim a l'apartat de Google My Maps. D'acord? Ara el que hauria de fer és buscar el punt que vull situar. Si jo, per exemple, vull situar al nostre centre, doncs posaré el cercador aquí, carrer Urgell, Comte d'Urgell, Barcelona, perquè m'ho aproximi. Ell m'ha fet aquesta aproximació, d'acord? M'ha marcat aquest punt. Aquest punt a mi no m'interessa. Jo el que faré és anar a buscar exactament la nostra ubicació, que és aquí. Aquest edifici d'aquí. Ampliem una miqueta per poder treballar més còmodament i aquí situarem la ubicació del nostre centre. Per tant, aquesta que teníem aquí ja feta ja no serveix i el que faré serà crear-ne un de nou. Tornem-hi. Aquí. Molt bé. Anem a afegir un element nou. Es fa amb aquesta icona on posa afegir un marcador, aquest símbol. En quan el selecciono, m'apareix la icona del ratolí, em canvia i em deixa marcar allà on jo vull seleccionar el nostre marcador. En aquest cas, la nostra escola. Molt bé. Què podem fer aquí? Doncs aquí hem de posar-li un títol. CFA Palau de Mar. D'acord? I ens permet omplir la descripció. En aquest cas no posarem res perquè veiem com queda. Vale? Tancat. Què tenim? Tenim dos punts. El primer que he fet abans, que era aquest d'aquí, i aquest que ja he fet ara. D'acord? Que és aquest d'aquí. Aquí el tenim. Anem a coses que podem fer. Podem canviar-li el seu icona. Això ho faríem amb l'estil. Puc canviar-li el color, un blau, un vermell, d'acord? Deixem aquest blau. I puc assignar-li una icona diferent a part d'aquest marcador. Per exemple, en el nostre cas, un centre d'adults, li podríem posar aquesta icona i a partir d'ara es visualitzaria així, amb aquesta forma. O el que puc fer també és canviar per una imatge que jo tingui, on posa icones personalitzades, i arrossegaria aquí dins una de les meves imatges. Aquesta no. A veure, aquí què tenim? A descàrregues. Molt bé. El logo de CFA Palau de Mar. L'arrosseguem aquí. Ens quedaria aquest logo, d'acord? De forma que ara el nostre marcador ja té el nostre logo. Anem a veure què més podem fer. Aquí li podríem posar una petita descripció, no? Centre de formació d'adults Palau de Mar. I podem incloure una imatge a la descripció a través d'aquesta icona. Una imatge que tinguem descarregada, per exemple, una foto del nostre edifici. De forma que ara ja es veuria així. I a més, si volguéssim, li podríem incloure una URL, com és la de la nostra web, CFA Palau de Mar. Copiaríem la nostra URL i la podríem afegir a la descripció. D'acord? De forma que tindríem una opció que se'ns redirigís a la nostra pàgina web, una foto i, a més, li hem assignat el nostre element. D'acord? Tanquem-lo. Per cert, aquí ens ha quedat encara registrat el primer marcador que hem fet quan buscàvem el carrer Urgell. Si el volem eliminar, doncs res, senzillament l'única cosa que hem de fer és venir aquí, obrir-lo, que és aquest d'aquí, i eliminar-lo amb l'icona de la paperera, que és el suprimeix. Ja s'ha suprimit. Ara ja només, en el nostre mapa només tenim marcats tots aquests elements.
què més podem fer? Ens pot interessar que vulguem compartir el nostre mapa. Doncs res, ens anem al botó de comparteix. Li posem un títol al mapa, que al final no l'havíem posat, perdoneu. Li posem un títol al mapa, doncs posem mapa del CFA Palau de Mar. Localització i informació sobre el centre. Ok. Sí. Localització i informació sobre el centre. Ok. Molt bé. I aquí hem de definir com el volem compartir. Doncs en aquest cas podríem dir permet a altres persones que vegin el meu nom. Això podríem descartar-ho, no cal que sigui. Senzillament, tothom que tingui aquest enllaç pot visualitzar, de forma que jo l'única cosa que heu de fer és copiar l'enllaç. L'enllaç s'ha copiat i ja qualsevol cercador, qualsevol altre buscador on enganxeu l'enllaç, ens portarà al nostre mapa. Anem a veure-ho amb el Firefox, per exemple. Copiem, enganxem aquí l'adreça URL i automàticament ens obre el nostre mapa, en el que diu qui l'ha creat i ens dona la informació, la imatge, l'enllaç a la pàgina web. Aquí tenim l'icona posat nostra i tota la informació que nosaltres hi hem deixat. Doncs això és tot, res més.